El conflicte per la gestió de l'aigua a Terrassa és cada cop més lluny de resoldre's. Mina d'aigua ja ha anunciat que recorrerà al Tribunal Contenciós Administratiu si l'Ajuntament li tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa del servei de l'aigua i si no accepta les al·legacions sobre la reversió de béns de l'empresa. Bona nit. El pacte per la neteja i la recollida selectiva disposa d'un pressupost de 2,7 milions d'euros per aquest 2016, que han servit per contractar 37 persones, la compra de nous contenidors de càrrega lateral i 21 nous vehicles, 11 dells s'han presentat aquest migdia. Fins al març de 2017 es pot visitar al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica l'exposició Espais Recobrats, un recorregut per la reutilització dels edificis industrials. La mostra es basa en un llibre de l'arquitecte Ferran Pont i de la fotògrafa Teresa Llurdes. Mina recorrerà al contenciós administratiu si l'Ajuntament li tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa. L'empresa insisteix en la fórmula mixta per gestionar l'aigua i demana diàleg per desbloquejar la situació. El conflicte per la gestió de l'aigua a Terrassa és cada cop més lluny de resoldre's. Mina d'Aigües ja ha anunciat que recorrerà al Tribunal Contenciós Administratiu si l'Ajuntament li tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa del servei de l'aigua i no accepta les al·legacions sobre la reversió dels béns a de l'empresa. Mina troba improcedent que, mentre no dissenya el nou model de gestió, el govern municipal estableixi un nou règim contractual en lloc de mantenir les condicions del contracte vigent. Per això no descarta demanar una suspensió cautelar de l'acord del ple que canvia les condicions mentre el tribunal no prengui cap resolució i això pot tardar uns anys. L'actual gestor, per impossibilitat de l'administració o d'un tercer de fer-se càrrec del servei, ha de continuar prestant el servei fins que hi hagi aquesta, aquesta capacitat de fer-se càrrec. Per tant, dir, això està previst per llei. Però és que a més, el que està previst per llei, es miri per on es miri, és que la pròrroga ha de respectar les condicions contractuals des del punt de vista jurídic, des del punt de vista econòmic, del contracte existent. L'empresa considera que béns com a equips de laboratori o aplicacions informàtiques no són reversibles a l'Ajuntament perquè també donen servei a altres municipis de la comarca. Mina d'Aigües de Terrassa insisteix que la fórmula de l'empresa mixta és la millor per mantenir la qualitat del servei de l'aigua i defensa que és plenament legal. El president Maria Galí lamenta que l'Ajuntament sempre ha rebutjat qualsevol diàleg per mirar de trobar una solució que beneficiï tothom. Tot i això, manté la porta oberta a parlar. En cap cas, en cap cas, Se'ns ha adreçat ningú de l'Ajuntament a nosaltres per interessar-se per la nostra visió del tema, per d'articular una solució raonable, possible i factible per a tothom, sense costos, sense prejudicis. I nosaltres el que volem reiterar avui aquí també és novament aquesta voluntat de diàleg i la necessitat que aquest diàleg es faci realment efectiu. Galí considera que el cas de la gestió de l'aigua a Terrassa és atípica perquè Mina ja subministrava el servei d'aigua a la ciutat abans del contracte signat amb l'Ajuntament el 1941. El pacte per la neteja destina aquest any 2,7 milions d'euros per modernitzar el servei i fer-lo més eficient. Aquest pressupost serveix per contractar personal i comprar contenidors i vehicles. Les últimes adquisicions s'han presentat aquest migdia. Aquests 11 vehicles passen a formar part de la flota d'Ecoequip. Són dues escombradores, quatre camions basculants per la recollida de voluminosos immobles i cinc furgonetes per al desplaçament del personal. Són 11 dels 21 del compromís adquirit pel govern aquest any en el Pacte per la neteja i la recollida selectiva. L'objectiu és modernitzar el servei, millorar-lo i fer-lo més eficaç i eficient. El pacte concreta un pressupost de 2,7 milions d'euros durant el 2016 que s'han destinat a renovar part dels vehicles, però també a contractar 37 persones i a la compra de nous contenidors d'orgànica de càrrega lateral. Són accions que el que pretenen és millorar el servei de, de neteja de, de la ciutat, com deia, mitjançant el, el pacte que vam anunciar a principis d'any, que també implica una corresponsabilitat de, de la ciutadania i un compromís de, de l'Ajuntament que això no quedi aquí. L'alcalde ha anunciat que la voluntat de l'equip de govern és dedicar durant el proper exercici més de 2,7 milions milions d'euros per continuar treballant en la mateixa línia, així com en la implantació d'una nova línia de càrrega lateral. Fins ara la càrrega lateral se centrava a grans avingudes, se centrava a eixos principals, i ara mirarem ja d'entrar a carrers més secundaris, eh? sempre i quan la secció del carrer ho permeti, evidentment. Però bé, vull dir, tenim uns, uns primers estudis sobre la taula... Els responsables municipals han anunciat que en breu posaran en marxa una potent campanya per conscienciar la ciutadania de la importància de la neteja i la recollida a la ciutat. Les ordenances de transparència i de subvencions es debaten al ple de novembre que se celebra demà dijous. Un altre punt destacat és una proposta de conveni de col·laboració a tres bandes per posar a disposició de persones en risc d'exclusió social habitatges. El ple del mes de novembre té previst aprovar de forma inicial dues ordenances municipals. D'una banda, la de transparència, accés a la informació i bon govern de l'Ajuntament de Terrassa i del seu sector públic. El text incorpora tots els canvis normatius que s'han produït a nivell autonòmic i estatal en aquest àmbit. De l'altra, l'ordenança general de subvencions, que substituirà la de 2004 i que estableix un mar regulador global per poder afrontar de cara al proper any un pla estratègic. Era un dels compromisos que l'equip de govern tenien també a partir d'alguna proposta de resolució i portant al ple aquesta que té molt en compte també quin és el resultat i la projecció de... que comporten per les entitats i quin, quin quin benefici rep la ciutat a partir d'aquestes subvencions. Un altre dels punts que ha de passar per ple aquest mes és la proposta de conveni de col·laboració entre l'Ajuntament, CaixaBank i Building Center per la posada a disposició d'habitatges per a persones en risc d'exclusió. A més, Terrassa tornarà a intentar obtenir els fons europeus FEDER per la millora de la zona sud-est de la ciutat. La primera de l'any passat ja ens vam presentar per acord del ple i malgrat ser una de les millors candidatures va haver-hi una que va ser millor. Ara comptem amb l'experiència de saber allà on podíem millorar o allà on vam fallar i ens presentem amb la il·lusió de doncs, que tinguem més oportunitats. La sessió del proper dijous també ha de donar llum verda al manteniment de les tarifes de taxi per l'any que ve sense incloure l'IVA. I en l'àrea de territori destaca l'aprovació de la proposta de custòdia entre el consistori i els propietaris de les parcel·les de la Font de les Canyes. Els diferents grups municipals presenten a la sessió plenària un total de nou propostes de resolució de temes diversos que afecten la ciutadania. Sanitat pública, pobresa energètica, educació, cultura, habitatge, comerç... Les nou propostes de resolució que els diferents grups municipals portaran al ple de novembre abasten diversos temes que afecten la ciutadania. El tall de subministraments bàsics a les persones més vulnerables a les portes de l'hivern serà debatut amb dues mocions, una del PSC i una altra de Terrassa en Comú. Els socialistes proposen convocar una cimera de pobresa energètica amb els ajuntaments afectats i demanar a la Generalitat suport econòmic i convenis amb les empreses per condonar el deute. Per la seva banda, els comuns volen reforçar la informació que arriba a la ciutadania sobre els drets i procediments reconeguts per llei en aquest àmbit, amb un butlletí a totes les llars i més personal municipal d'atenció. Ciutadans centra en l'educació infantil una de les dues propostes que presentaran en aquest ple. Exigeixen al govern català una dotació pressupostària per mantenir aquesta etapa, augmentar el nombre de places i garantir la seva gratuïtat en funció de la renda. L'altra moció pretén posar en marxa un protocol de comunicació i incrementar el nombre de mediadors municipals per defensar els veïns afectats per les ocupacions d'immobles en mans de grans tenidors. El PP en aquesta sessió presenta una moció per posar a ordre les terrasses dels bars i els seus tancaments. Demana convocar els sectors implicats a reunions sobre aquest tema i fer una campanya d'informació. Per la seva banda, la CUP proposarà acabar amb l'ús de les bosses de plàstic als comerços de la ciutat a partir del 2018. Esquerra defensarà una millora de l'entorn urbà mitjançant la intervenció d'art visual a les parets mitgeres i Terrassa en Comú sol·licitarà impulsar el programari lliure a l'Ajuntament. Per cert que dijous la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa intervindrà al ple per denunciar, amb el cas concret d'una pacient, la situació de la sanitat pública i les llistes d'espera. Terrassa en Comú ha presentat una moció en el mateix sentit. La Policia Nacional ha desmantellat una xarxa de distribució de cocaïna a l'àrea metropolitana de Barcelona, integrada per tres branques a Cornellà, Terrassa i la ciutat Comtal. La droga era adulterada en un laboratori de la capital catalana abans de ser distribuïda. El màxim responsable del grup organitzat blanquejava els beneficis econòmics obtinguts adquirint propietats a Espanya i República Dominicana. En l'operació s'han confiscat 10 quilos i mig de cocaïna i dues armes de foc, entre altres coses. També s'han practicat 10 registres en immobles i s'han detingut 10 persones de diferents nacionalitats. El jutge ha decretat presó provisional per a 5 d'elles i llibertat amb càrrecs per la resta. La sala d'actes de l'Hospital de Terrassa ha acollit aquest dimecres la sessió formativa Violència en l'àmbit de la parella en dones amb trastorn mental greu. La jornada ha comptat amb la conferència que ha impartit Juan Carlos González Casas, doctor en psicologia. També s'ha fet la presentació de la Guia d'Atenció a Mujeres Maltratades amb Trastorn Grave a càrrec del mateix doctor. La sessió forma part del programa d'actes al voltant del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. ...aquestes dones, això també afecta el seu benestar emocional i presenta la més freqüència un llibre adreçat a totes aquelles dones que estan atrapades en una relació sentimental o afectiva que no les fa felices. Això és El amor no duele, todo lo que debes saber sobre el amor verdadero. Una obra escrita per la filòsofa, periodista i escriptora sabadellenca Montse Barderi. El títol aborda el tema des d'un punt de vista teòric, però també pràctic, amb exercicis per construir una nova vida superant una etapa. Esquerres de Terrassa ha organitzat la presentació d'aquest llibre amb motiu també del Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, Esquerra Republicana de Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa per Catalunya Vers, Podem Terrassa, PSC, Comissions i UGT formen el grup d'Esquerres de Terrassa. L'acte s'ha celebrat aquest dimarts a la tarda a la seu del Sindicat Comissions Obreres. Dues escriptores d'entreguerres, l'any Sarai Gascón i José Antonio Marí tornen a entrenar al club Natació Terrassa, ho fan després de set anys al Car de Sant Cugat. l'inici d'un nou cicle paralímpic i la possibilitat de nedar amb atletes sense discapacitat són els principals motius del canvi. Després de set temporades al Car de Sant Cugat, els nedadors paralímpics Sarai Gascon i José Antonio Marí tornen a entrenar al Club Natació Terrassa. Ho fan en l'inici d'un nou cicle de quatre anys que té Tokio 2020 a l'horitzó. Està una mica estancada, hi ha una mica de marques i, i també a nivell personal, no? i jo crec que canviar em motiva a mi personalment i jo crec que això és una al·licient extra ja per, per, als resultats. Hemos ja hecho dos ciclos, dos ciclos paralímpicos, digamos, allí en, en el CAR y el mejor momento para cambiar pues era este año, ¿no? Empieza un nuevo ciclo paralímpico de cara a Tokio i bueno, també buscar noves, noves motivacions, noves retos. Els motius que ens veu canviar també al club és pel Miguel, perquè ens havien parlat molt bé d'ell, de fet, abans de començar doncs vam tenir una reunió amb el Miguel perquè ens comentés una mica el seu mètode d'entrenament, la planificació que tindríem i de més, i ens va semblar un noi que té molta experiència, que sap molt, i llavors això doncs, encara ens motiva més a nosaltres. Al car de Sant Cugat, en Gascon com Marina anaven pràcticament sols contra el crono. La principal novetat ara és que entrenen en grup, juntament amb nedadors sense discapacitat i ho fan segons el nivell. Con grupos de 20 y pico nedadores, pues es un trabajo más general para todos, pero bueno, a nosotros nos viene bien porque también tenemos una discapacidad leve, entonces podemos, podemos llevarlo bastante bien. Un club com el Club Natació Terrassa eh, era importantíssim que tenia una, que tingués una secció de natació adaptada. Eh, nosaltres estem dins del, del primer equip, després també hi ha altres nois que alguns dies d'adaptada venen a entrenar amb nosaltres, o sigui que de, la secció d'adaptar està totalment integrada a la natació i jo crec que això és molt important. Gascon ve de guanyar 3 medalles als Jocs Paralímpics de Rio i ja en suma 6 al seu palmarès. Marí, per la seva banda, tornarà a nedar pel Club Natació Terrassa després d'uns anys sense fer-ho. Tots dos s'han fixat el proper gran objectiu, el campionat del món que es disputarà a Mèxic l'any que ve. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor d'Esports, Dani Inar, s'ha reunit aquest dimarts a la tarda amb una delegació de la nova junta directiva de la Unió Atlètica Terrassa. La delegació de la UAT, encapçalada pel seu president, Santi Ferrer, ha exposat a l'alcalde i al regidor les línies de treball i els objectius que s'han plantejat. La UAT és un club d'atletisme nascut l'any 1984, fruit de la Unió dels dos principals clubs d'atletisme de la ciutat en aquell moment. Actualment, el club té una escola d'atletisme amb més de 200 infants de totes les edats, a més d'equips sèniors masculí i femení que, que competeixen en Lliga Catalana, entre altres seccions. Parlem ara de bàsquet femení. A la Copa Catalunya, el Club Natació Terrassa va aconseguir aquest cap de setmana una important victòria contra l'Igualada, un rival directe. Ho va fer per 6 punts de diferència, 57 a 51. Un dels nous fitxatges del natació, la nord-americana Octavia Cram, va ser la màxima anotadora del partit amb 17 punts pitjor li van anar les coses a la Jet Q Esport, que va perdre a casa contra el líder, el Barça, tot i disputar-li el partit fins al final, 51 a 55. Can Jufresa ha acollit aquest cap de setmana el cross escolar. Dissabte han participat més de 1.500 corredors de secundària i diumenge 2.500 de primària. Més de 4.000 atletes van participar el passat cap de setmana en el cross escolar que es va celebrar a les instal·lacions de Can Jufresa sota l'organització del Consell Esportiu i l'Ajuntament de Terrassa. Dissabte va ser el torn per als esportistes de secundària dividits en categories infantil, cadet i juvenil. Més de 1.500 atletes es van veure a les instal·lacions municipals en un dia en què la meteorologia va respectar el desenvolupament de les proves. Aquests esportistes van rebre els seus guardons de mans de les primeres autoritats locals de Terrassa i Mata de Pere. El torn dels corredors de primària va ser diumenge en què més de 2.500 esportistes prebenjamins, benjamins i alabins, van poder gaudir del circuit de cross davant del multitudinari públic que els animava. En la categoria prebenjamí, tots els esportistes van rebre una medalla de participació en aquesta festa esportiva escolar. Al finalitzar les jornades es van sortejar diversos obsequis donats per supermercats Carrefour. Aquest dissabte s'ha celebrat al camp de futbol de Can Boada la presentació oficial de la temporada dels Terrassa Reds. El regidor d'Esports, Dani Nart, ha assistit a la desfilada de totes les seccions de l'entitat. Després s'ha disputat el primer partit de Lliga de l'equip sènior masculí dels Terrassa Reds, contra els Barcelona-Oroloqui, que ha acabat amb el resultat de 20-6 pels agarencs. El següent partit serà el 18 de desembre, també a Can Boada, contra el salou Almogàvers. Fins al març de 2017 es pot visitar al Manactec l'exposició Espais Recuperats, un recorregut per la reutilització dels edificis industrials. La mostra es basa en un llibre prèviament publicat per l'arquitecte Ferran Pont i la fotògrafa Teresa Llordés. A finals del segle XIX i a principis del XX es van aixecar a Catalunya un bon grapat d'edificis industrials que amb el pas dels anys es van anar abandonant. Alguns d'ells, de gran valor arquitectònic, es van enderrocar, però d'altres s'han preservat donant-li un altre ús. S'han transformat, sobretot a partir de l'arribada de la democràcia, en museus, escoles, biblioteques o fins i tot comerços. Són espais recobrats. Aquest és el títol de la nova exposició del Museu de la Ciència, que fa un repàs per a aquelles antigues fàbriques avui reconvertides, la gran majoria concentrades a Barcelona i a la seva regió metropolitana. L'elecció del lloc per a ubicar l'exposició no és casual. Al mateix NACTEC, seu central del Museu de la Ciència, s'ubica l'antiga fàbrica Aymerica Mati Jové. I Terrassa, pel seu passat industrial, té una bona colla d'exemples, des de la majestuosa Masia Freixa, avui seu de dependències municipals, fins a la fàbrica Isart, reconvertida en sala d'exposicions. I això em sembla que és una, una altra de les i sons d'aquesta exposició. Veure el, enorm, el riquíssim ventall de nous usos aquí. En què, ha estat, en què ha estat transformat aquest patrimoni. I us en fareu creus, des de biblioteques fins a estudis d'arquitectura, sales de lectura, conservatoris de música, habitatges, etcètera, etc etc. Jo crec que això, en gran part, és, com deia, és la història del nostre propi país. A diferència de la majoria d'exposicions, de les quals posteriorment s'han dit el llibre, Espais Recobrats es basa en un treball prèviament publicat per l'arquitecte Ferran Pont i la fotògrafa Teresa Llordés. El gruix de l'exposició el formen un conjunt d'intervencions que estan agrupades en funció de l'ús actual que ara tenen. No? En total hi ha 10 plafons, hem establert 10 categories d'usos i és a través de la fotografia que ens podem aproximar en aquests valors arquitectònics a la bellesa dels de espais interiors d'aquesta arquitectura industrial, a la lluminositat, també a l'espaiositat d'aquests espais. El recorregut d'espais recobrats comença amb una intervenció pionera, la recuperació que Ricard Bofill va fer als anys 70 de la cimentera Sanson a Sant Just d'Esvern. Després en vindrien molts més, fent possible el reciclatge i la reutilització també en l'arquitectura. La nova jazz que va acollit aquest dimarts al vespre al concert de Jamie Vaughan Quartet. L'actuació s'emmarca en el programa pedagògic del Conservatori de Terrassa i compta amb el suport del Consolat dels Estats Units a Barcelona. Amb la qualitat d'aquests músics de jazz contemporanis de Nova York, els deixem. Gràcies per la seva companyia, bona nit i fins demà.